Vots a favor de dictamen. Unanimitat, senyor president. Agrair sincerament a, a tots els grups de, de la Diputació, a tots els membres de la, de la Corporació, el vull haver, haver llançat un, un missatge unànim als castellaners de ficar-nos d'acord en impulsar possiblement la major inversió de, de la història d'esta de, província en els nostres pobles, 25 milions d'euros, a través dels ajuntaments, més, més de 15 milions d'euros directament invertits per la, per la Diputació. Problemes, diners que van directament a resoldre els problemes diaris de, de la gent i a impulsar les oportunitats en el nostre territori. I crec que el missatge que avui, més enllà de la disparitat i discrepància de vot i de, en el debat de les mocions, en lo troncal, en lo estructural, més enllà d'ideologies, o de mirar els curplacistes s'hagin sigut capaços de ficar nos d'acord en aquest pla inversor és un bon missatge per a llançar a la ciutadania. El havia notat, Fernando. Senyor... <totipos>